Parlo com el riu. Em desperto, envoltat pels sons, cada matí de les paraules. La P del pic hi creix davant la finestra de la meva habitació, la C del cor que descansa sobre les seves branques, la ella de la lluna que va empalidint al cel. Em desperto cada matí, envoltat pels sons de les paraules. Paraules que no sóc capaç de dir. La P del pi fa unes arrels que se m'entortolliguen a la llengua. La C del cor se m'arrapa la gola. La ella de la lluna m'empolsina els llavis amb un encanteri que em fa quequejar. Em desperto cada matí amb els sons d'aquestes paraules encallats a la boca. Em llevo silenciós com una roca. Esmorzo el cereal sense dir ni piu. Em preparo per al dia que comença en silenci. Un cop a l'escola, m'amago al fons de la classe. Tant de bo que no em facin parlar. Quan el mestre em pregunta alguna cosa, tots els companys es giren per mirar-me. No veuen que en comptes d'una llengua em neix un pi entre els llavis. No senten el cor que gralla crac, crac, ben endins de la gola. No els enlluerna la lluna que em brilla quan obro la boca. Només senten que no parlo com ells. Només veuen que faig ganyotes i que no puc amagar que estic espantat. La boca no em funciona. S'hi han encallat les paraules del matí. Els matins sempre són durs, però el d'avui encara ho és més. Tartamudejo més que mai. El mestre ens va dir que havíem de parlar del lloc que ens agrada més del món. Avui em toca a mi, però la boca no em respon i l'únic que vull és anar-me'n a casa. El pare em ve a buscar a la sortida. Has tingut un mal dia per parlar i prou, em diu. Anem a un lloc tranquil. El pare em porta al riu. Caminem per la riba buscant pedres de colors i cuques d'aigua. Si està bé amb el pare, tots dos sols i el nostre aire. Però no puc parar de pensar en el meu mal dia per parlar. Tots aquells ulls pendents dels meus llavis que tremolen i es retorcen. Totes aquelles boques que riuen i se'n burlen. Sento una tempesta a la panxa. Els ulls se m'omplen de pluja. El pare s'adona que estic trist. M'abraça i diu assenyalant el riu. Veus l'aigua com es mou? Doncs tu parles de la mateixa manera. Jo miro l'aigua. Que borbolleja, s'arremolina, esquitxa i s'estavella. El meu pare diu que parlo com el riu. Això és el que m'agrada recordar cada vegada que vull deixar de plorar. Parlo com el riu. O quan no tinc gens de ganes de dir res. Parlo com el riu. Quan les paraules que m'envolten són difícils de dir, penso en la força del riu, que borbolleja, esquitxa, s'arremolina i s'estavella. I també penso en el riu quan s'encalma passats els ràpids. Allà l'aigua és llisa i lluent. És així com es mou la meva boca. És així com parlo. El riu també tartamudeja, igual que jo. Em desperto al matí envoltat pels sons de les paraules. Vaig a l'escola i explico als companys quin és el lloc que m'agrada més del món. Parlo del riu. I parlo com el riu.